Aliança Catalana ha debutat aquesta legislatura al Parlament de Catalunya. El partit liderat per l'alcaldessa de Ripoll, Sílvia Orriols, va aconseguir 2 escons en les passades eleccions. Però quin futur té? Avui li preguntem a la presidenta del grup parlamentari. Senyora Orriols, gràcies per acompanyar-nos. A vostès. Com es defineix vostè políticament? Nacionalista catalana. I no ho pot ampliar una mica, això? Bé, defenso els interessos, els drets i les llibertats del meu poble. Però vostè també s'ha definit a vegades, per exemple, com a islamofoba. Sí, perquè considero que hi ha certes ideologies político-religioses que atempten directament contra el model de civilització que sempre ha defensat Catalunya i que esperem que aconsegueixi continuar defensant en un futur. Es considera també racista en aquest sentit? En absolut. Crec que hi ha una sola raça, que és la raça humana, i a partir d'aquí el que valorem no és un color de pell, d'ulls o de cabells, sinó una actitud. Ja sé que li costa ampliar això que li deia al principi, no? Però jo ho segueixo intentant. Se considera d'extrema dreta? No. Primer perquè no soc una persona... Però és molt qualificada des dels estàndards, segurament, és molt qualificada així, no? Bé, perquè interessa, evidentment, penjar-nos aquesta etiqueta per esquivar el debat amb nosaltres. Quan no es tenen arguments per rebatre les nostres idees, el més fàcil és estigmatitzar-nos, llançar-nos aquest tipus d'etiquetatge buit i a partir d'aquí s'està obviant el fet d'haver d'argumentar o contraargumentar. I és bàsicament el que estan fent, intentant criminalitzar-nos o deshumanitzar-nos davant l'electorat perquè no ens vegin com una potencial opció política. Em deixa ara que faci un exercici de política ficció. Si vostè hagués de pactar per governar, amb quins líders europeus actuals se sentiria més còmode? Particularment no segueixo massa la política a nivell europeu ni internacional, però sí que és veritat que hi poden haver líders amb els quals combregui en determinades polítiques, sobretot en l'àmbit immigratori. Això no vol dir en absolut que compri els seus marcs en d'altres tipus de polítiques, no? I en aquest sentit hi ha molta tendència a intentar vincular-nos a formacions polítiques com Vox o la formació de Marine Le Pen, quan defensen 2 estats que sotmeten la nostra nació i que per tant representem projectes diametralment oposats. No acceptem aquest tipus de vinculacions. I si marxem de l'Estat i marxem de França, de quins més podríem estar a prop? Ja li dic, els meus referents polítics en aquest cas no són líders europeus actuals, sinó que em refereixo a líders catalanistes de principis del segle passat. Són els meus referents polítics. En aquest cas no segueixo, de fet, els discursos ni les intervencions de tots aquests líders europeus actuals, però sí que reivindico aquest passat gloriós català i intento tornar a encaminar el país cap a aquesta dinàmica. Doncs anem a Catalunya. Segons les enquestes, vostès aniran adquirint més representació. En quins partits se sentiria més còmodes de Catalunya en cas d'arribar a acords en aquests moments? I si es deixen? Bé, nosaltres a nivell d'enquestes no ens les creiem massa, pensem que es fan per manipular l'opinió pública i reconduir-la i per tant no som massa partidaris de creure en resultats d'enquestes, però sí que hem notat evidentment a peu de carrer que la tendència és a l'alça, que hi ha moltes persones que fa 4 dies fins i tot ens assenyalaven i que ara en canvi es mostren disposades a votar-nos o s'afegeixen al nostre projecte polític, això evidentment ens encoratja i avui en dia en l'arc parlamentari català no hi ha cap formació que evidentment defensi els nostres postulats. Alguns perquè poden coincidir amb nosaltres en termes immigratoris, però evidentment defensen un projecte d'estat completament diferenciat del nostre i atempten directament contra els interessos i drets de la nació catalana. Per tant, amb aquest tipus de partits és impossible que arribem mai a cap pacte. I els altres són processistes, no? És a dir, no defensen la restitució de l'estat català ni el model d'estat basat en la prosperitat, en la seguretat i en els valors occidentals que nosaltres reivindiquem i per tant també seria difícil que arribéssim a un acord. Però això està molt sol, Sí, és evident que hi ha una solitud no desitjada aquí, no? Però el que pretenem és precisament que tots els votants d'aquestes altres formacions s'adonin que el projecte bo per Catalunya i per les futures generacions de catalans és el nostre i vagin vinguent progressivament. O sigui, no tenim tanta pressa per ocupar seients o per governar com per convèncer el conjunt de ciutadans de que cal encaminar-nos cap a aquest model d'estat.
Si tornem a parlar, ja sé que m'ha dit que no hi creu massa, però si tornem a mirar una mica les enquestes o aquelles dades que surten de diversos processos d'enquesta, vostès sembla que pesquin a Junts i pesquin també a casa de Vox, o entre els simpatitzants, per ser més correcte, entre els simpatitzants de Junts i entre els simpatitzants de Vox. De fet, hem captat l'atenció de l'electorat de totes les formacions polítiques presents avui en dia a l'arc parlamentari. I són persones que segurament tenen procedències molt diverses, que tenen estatus socials molt diversos i que tenen també segurament ideologies molt diverses, però que tots coincideixen en veure en Aliança Catalana la darrera oportunitat que té aquest país per salvar, diguéssim, el nostre llegat i per garantir un futur digne als nostres fills. Si no hi hagués la qüestió identitària que per vostè és cabdal, això ha quedat absolutament clar, estarien, suposo, més a prop de Vox que de ningú, no? Bé, tenim diferències cabdals amb Vox. Ells són un partit retrògrad, un partit que sent certa nostàlgia per l'època franquista i autoritària. Nosaltres el que estem vindicant és un marc de llibertats individuals i col·lectives que penso que ells no hi encaixarien massa. Per tant, penso que l'única diferència que tenim amb ells no és l'estat que defensem, no? O la nació que defensem. Hi ha moltes altres diferències segurament infranquejables. El senyor Oriol Junqueras ha dit aquesta mateixa setmana o aquest passat cap de setmana que vostè ben bé podria ser un producte dels serveis secrets espanyols. Em sembla surrealista tenint en compte que jo vaig formar-me quan tenia 14 i 15 anys a les joventuts del seu partit. Si considera que el seu partit és el CNI, llavors és discutible. És la següent pregunta que li anava a dir. Vostè va estar a les joventuts d'Esquerra, no? Sí. I com ha anat aquesta evolució des de les joventuts d'Esquerra a on ara es troba? Hi ha hagut un procés de maduració, evidentment, on he copsat que el futur de Catalunya no passava per les mans d'aquest partit polític i, per tant, hi ha hagut un viratge no només a nivell ideològic, sinó també a tots nivells, no? Fins a arribar avui en dia a encapçalar la llista d'Aliança Catalana. Però, evidentment, em sembla surrealista que ara aquests polítics intentin vincular-me amb l'espanyolisme o vincular-me a etapes fosques, perquè en absolut és així. Sempre he estat independentista, sempre he estat catalanista i sempre he defensat els interessos de Catalunya des de les sigles que en aquell moment he cregut que realment miraven pel país. D'aquí la meva desvinculació de l'ESGERC, d'Esquerra Republicana, quan em vaig adonar que no era així i que el que perseguien, evidentment, era el manteniment d'aquesta macroestructura que fa dècades que s'han muntat i no pas realment defensar els interessos, drets i llibertats dels catalans. Finançament singular sí o no? L'únic finançament singular que és acceptable és el de la independència, el que ens permetrà recaptar... Però això som conscients que en aquest moment no és realista, per tant... Espanya incomplirà qualsevol acord que afecti el finançament. És evident que no ens donarà més engrunes de les que ja ens ha donat i simplement aquest tema és una mena de joc de trons, no? O sigui, Esquerra ha de justificar davant el seu electorat que està batallant pels seus interessos, quan sap perfectament que l'altra banda no acceptarà mai els seus reclams o que en cas d'acceptar-los després els retallarà i els minimitzarà perquè no acabin suposant un greuge per l'estat espanyol, no? Espanya no es pot permetre renunciar al saqueig fiscal que comet contra Catalunya. Per tant, qualsevol opció de finançament que passi per un pacte amb l'estat espanyol està condemnat al fracàs. I llavors què s'ha de fer? Restituir, evidentment, l'estat català a la nostra pròpia legalitat, recaptar nosaltres els nostres impostos i reinvertir-los íntegrament al nostre país. El que ha deixat també ben clar vostè darrerament és que no li convenç el sistema de pensions que actualment tenim. De fet, l'ha considerat o l'ha qualificat d'estafa piramidal. Em sembla que és un exemple clar. Quina és la solució? D'estafa piramidal. Si aquest no és el sistema, quina és la solució? Com apliquen altres països, que reserven, o sigui, no manlleven de les nòmines dels treballadors la quantitat ingent que ens estan d'alguna manera xuclant a nosaltres, sinó que permeten que en el dia a dia els ciutadans del país puguin estalviar molt més i llavors quan arriba l'etapa de la jubilació l'Estat fa una compensació mínima perquè considera que ja t'ha estat beneficiant al llarg de la teva vida laboral. Crec que és un sistema molt més just perquè hi ha moltes persones que malauradament moren als 50-55 anys sense haver pogut gaudir mai d'aquesta jubilació i per contra se'ls ha estat arrabassant una part important de la nòmina durant tots aquests anys sense veure compensat aquest esforç. Per tant, penso que cal anar cap a aquest tipus de models. Tenim molt poc temps ja, li faig una darrera qüestió. Aliança creu que hauria d'estar present a la política de Madrid?
En absolut, nosaltres no hem vingut aquí a incidir en els governs de països tercers ni forasters, sinó que el que hem vingut és a restituir el nostre propi estat i a evidenciar el procés de colonització que estem patint. I no serveix en res anar a Madrid més enllà del que està fent Junts, Esquerra o d'altres partits, que el que fan és blanquejar aquest sistema colonial de cara a que a tercers països o internacionalment no es pugui percebre que realment som víctimes d'aquesta colonització. Això vol dir que, independentment dels resultats que vostès obtinguin amb els propers comicis a Catalunya, Madrid no està a l'objectiu. Madrid no serà mai l'objectiu, més enllà de distanciar-nos de Madrid i de separar-nos de la metròpoli. No és el nostre objectiu i, de fet, ho he manifestat diverses vegades. Si el meu partit decidís concórrer a aquestes eleccions, jo plegaria. Senyora Orriols, gràcies. A vostès.